Benvingut matinada de Tot és ara i res. El 22 de maig fa una lectura poètica a l'Ateneu Barcelonès i comença la col·laboració amb Montserrat Ainhoa de la Sarte. L'any 1970 participa en el primer festival de poesia del Gran Price i publica Tot és ara i res. L'any 1972 té un infart a Saragossa. L'any 1973 publica Encara les paraules. L'any 1974 obté el Premi Lletra d'Or pel llibre Encara les paraules. L'any 75 publica Ara que és tard i el volum compilatori L'obra poètica que recull, revisada, tota l'antologia poètica, amb poemes i traduccions inèdits. Any 1976. Publica Vent d'Aram. Obté el Premi de la Crítica Literària i el Premi de la Crítica Serra d'Or al seu recull Ara que és tard. Escriu una carta pròleg a Josep Maria Folquet, que fou publicada com a pròleg al seu volum Perillosa Riba, d'aquest mateix autor. El 14 de maig fa una altra lectura a l'Ateneu Barcelonès. Any 1977. Publica Llibre d'Amic i escriu el text de crida als poetes catalans, publicat a l'antologia Prince Congrés. Obté el Premi de Crítica de Serra d'Or amb el volum Vent d'Aram. Inicia la seva relació epistolar amb el poeta Miquel Martí i Pol i per raons ideològiques rebutja el Premi Nacional de Poesia en Llengua Catalana. Any 1978. Publica El Griu. Pateix una trombosi cerebral. En 1979. Joan Vinyoli publica Obra poètica, 1975-1979, on inclou el volum inèdit Cercles, que es va acabar d'escriure el 1978 i posteriorment publicat com a volum independent el 1980. També publica 6 poemes de Nietzsche, en el número 2 de la revista Quaderns Crema. I llavors Joan Vinyoli està tramitant la seva jubilació. Aprofitant l'avinentesa, l'aula Carles Riba de l'Universitat li ret un homenatge el dia 22 de maig a la mateixa aula magna de l'Universitat. I dins d'aquest acte es llegeixen alguns poemes del que serà el seu proper llibre, Cercles. I Joan Vinyoli, amb l'artista Francesc Tudó, realitzarà un treball conjunt d'obra gràfica a partir d'un recull de poemes d'aquest mateix llibre. El 1980 es publica 40 poemes, amb selecció, versió i pròleg de José Agustín Goytisolo, primer recull de la seva poesia traduïda al castellà.
Al mes d'agost visita la seva germana a Santanyí. Pel 5 de novembre està preparada una lectura dels seus poemes a l'Aula Magna de la Universitat de Barcelona, però el poeta no hi pot assistir per problemes d'hipertensió. Finalment, presenta l'acte Francesc Parcerisses i Àlex Susana fa la lectura dels poemes. El mateix mes de novembre, per recomanació mèdica, fa una cura de repòs de 15 dies a l'Hotel Vallvidrera. El 1981 publica A hores petites. El llibre guanya el Premi Crítica Serra d'Or. Es publica antologia poètica amb el pròleg de Felip Formosa i pateix noves crisis d'hipertensió. L'any 1982 escriu el pròleg al llibre Plomes catalanes d'avui, on també es publica l'entrevista epistolar amb Lluís Busquets i Grabolosa. El govern de la Generalitat li concedeix la Creu de Sant Jordi. El 1983 publica Cants d'Àvelen, el número 20 de la revista Reduccions. Any 1984. En motiu del 70è aniversari, rep visites a casa seva dels consellers de Cultura i Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i també de l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta institució li concedeix la Medalla d'Or al Mèrit Artístic. Publica els llibres Domini Màgic i Passeig d'Aniversari i també el volum de traduccions de versions de Rilke. El poeta mor el 30 de novembre a Barcelona. He vist al lluny la Serra Blada desemboirar-se lentament davant la nit que es retirava cap a l'escola.